Rússia, ciutat de Sant Petersburg, fort militar Constantin. Aquesta fortificació per a grans peces d'artilleria es va construir a mitjans del segle XIX. L'exterior del fort està protegit per plaques metàl·liques. Es va fer un forat a l'armadura de ferro per a un canó d'artilleria. Un dels blocs de granit va caure. Podem baixar. La part superior del metall està recoberta de pintura, però aquí hi havia un bloc de pedra. El metall de sota no estava pintat. Mireu l'estat d'aquestes plaques de ferro. El metall no s'oxida. El metall no es destrueix. Cap d'un parabol que uneix les plaques de ferro. Els caps de parabol hexagonals han conservat perfectament la seva forma durant un segle i mig. Forat roscat. Les plaques de ferro estan en excel·lents condicions. El metall és molt fort. El clima repugnant durant molts anys no ha afectat la resistència del metall. La neu, la pluja i l'aigua de mar són destructives per al ferro. La tira de metall és resistent i duradora. Aquestes tires metàl·liques subjecten els blocs de pedra. Les tires metàl·liques també es van fer al segle XIX. A l'estació càlida es renta amb aigua de mar. L'esprai de les ones colpeja el metall. Però el metall antic no s'oxida. Tanmateix, dins del fort veiem un metall completament diferent. Ferro molt rovellat. El metall està a l'interior i està cobert de pintura. Però els productes metàl·lics s'oxiden molt. Mira aquest òxid. Muntatge per a canó d'artilleria. Destruït per corrosió. L'òxid menja metall. L'òxid destrueix sense pietat aquest ferro. Per què un tipus de metall s'oxida molt sota la pintura i a l'interior? Però un altre tipus de metall no es destrueix per la humitat? Aquest ferro és baix en carboni. El metall no s'oxida en un clima marítim humit. Però aquest ferro és massa tou. El ferro amb baix contingut de carboni no suporta càrregues pesades. El ferro amb un alt contingut de carboni és molt més fort. Amb aquest ferro es poden fer estructures fortes. Però aquest ferro s'oxida molt. Composició química diferent del ferro. Aquest és el secret del metall antic inoxidable.